vell mar, l'antic mar, el mar Cantàbric. A la vora de l'aigua, el port, lloc de treball i trobada, cases de pedra, carrers amb ànima. El mar Cantàbric, mare de molts pobles, així com d'aquest vell poble, Lekeitio. Poble de mariners i gent de mar, lloc especial per a la trobada, tant per al qui ve per mar com per al qui ve de terra endins. La gent que ha vingut fins aquí no ho ha fet pas per mar, com ho han fet mariners i mercaders des de temps antics. No ho han fet així, no. Han fet servir un pont encantat. Per alguna cosa són el que són, escriptors. Escriptors per inventar, imaginar, crear i fer realitat els somnis. Cadascun el seu idioma, gallec, euskara o català. Per venir aquí els escriptors han triat un any especial, l'any 2000, al principi del nou mil·lenni. Un any especial i un pont encara més especial el que han fet servir per arribar aquí. El pont de l'ànima, un pont construït fa temps, un pont bombardejat, trencat, altre cop reconstruït. El nom del pont, Galeuska. Galeuska, pont encantat. Heus aquí la petita història del pont i dels qui el van fer. El català és una llengua romànica fruit de l'evolució del llatí que es parlava al país. El país del català comprèn els territoris que van de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, també l'enclavament de la ciutat de l'Alger a l'illa de Sardenya, sense oblidar el Principat d'Andorra, que és l'únic estat del món on el català és l'única llengua oficial. O galego é unha lingua románica que se enriqueceu coas linguas de sustrato, entre elas o celta, e con posterioridade coas linguas de sustrato, entre elas as linguas xermánicas. Euskara mintzaira indo-europarren aurrekoa da, kasu bakanetakoa munduan. Esan dezagun irla moduko badela, Europako beste hizkuntzen itsasoan. El segle XV és el segle de l'apogeu del català. El màxim exponent és Tirant lo Blanc, l'obra de Joanot Martorell. Es pot parlar, segons els experts, d'una novel·la total. Això és el que és el Tirant. Podem afirmar que Tirant és la precursora de la novel·la moderna. Aquesta és la cara del segle XV. Euskarazko lehen testu inprimatua Bordelen argitaratu zen, 1555ean, Bernard Etxepararen Lingua Vasconum Primitia. A lingua e a literatura galega coñeceron un grande momento de esplendor na Idade Media, sobre todo, e grazas, á poesía trovadoresca. Estes grandes momentos de esplendor pois foron apagándose debido a diversos avatares históricos, entre elas a doma e castración de Galicia coa chegada dos reis católicos ao poder. La creu del segle XV, d'aquest mateix segle d'apogeu, és la unió amb Castella. A partir d'aquí comença l'inici de la desaparició progressiva del català de l'esfera cultural, de l'esfera de la literatura. Gure literaturak lapurteraz izan zuen bere lehenengo abiada, bere loraldia. Haatik, Frantziako eta Espainiako estatuek menpean harturik, euskara etxeko hizkuntza izatera kondenatua egonda mendeetan. Nestes momentos comezamos a vivir os séculos escuros, nos que o galego deixou de ser lingua literaria e pasou a ser unha lingua acubillada e protexida polo pobo. Inesperadament, Catalunya recupera la seva dignitat nacional a mitjans del segle XIX. Primer ho fa a través de la poesia, a través del sentiment, i és a partir del moviment renaixentista, de la Renaixença, que el català novament inunda tots els sectors i tots els àmbits culturals i socials. Habería que esperar os luceiros do século XIX para comezar a ver luz, para que a lingua e a literatura volvese a resplandecer. E isto foi debido grazas á intervención de persoeiros como Rosalía de Castro, Manuel Curros Enríquez ou Eduardo Pondal. 20. Mendeko lehen hamarkadetan euskararen loraldia etorri zen, pizkundea. O inmenso e aplaudible
Traballo realizado por estes autores foi continuado con novos azos e con novos pulos polos homes da xeración Nos a principios do século XX. Heus aquí, per tant, tres idiomes com tres illes, amb literatures que tenen lligams, tot i no tenir res a veure ni per origen, ni per geografia, ni pel que fa al seu nombre de parlants. De totes maneres, l'euskara i el català tenen una característica comuna que no té el gallec. Viuen partides en diferents estats. Aquest riu separa els bascoparlants. No és culpa del riu. Els rius no tenen culpa de res. Ens trobem davant de la illa dels Faisans, en el riu Bidasoa, un punt important per la història de Catalunya, perquè va ser en aquesta illa, que es troba al costat d'Irun i que divideix l'Euskadi Nord de l'Euskadi Sud, va ser en aquesta illa que es va firmar l'any 1659 el Tractat dels Pirineus. El Tractat dels Pirineus va establir que el Pirineu fessin de divisòria entre Catalunya Nord i Catalunya Sud. Des d'aquell any ens trobem que els catalans estem dividits precisament per un tractat que es va establir, es va signar en aquesta illa. Per sobre de tots els rius i més enllà de tots els tractats, l'idioma és un pont. És el pont de l'ànima, un pont que s'ha d'enfortir en la situació actual dels idiomes. Les tres llengües han de ser enfortides, sigui en el marc de l'espanyol, el francès o totes dues llengües, a les situacions de bilingüisme o amb risc de desaparèixer, en situacions de diglòsia. Totes tres volen ser tan mar com les altres. A totes tres aquesta empenta té el mateix nom: Pizkundea, renaixença, resordimento.